Francesc Romanyà, molt bona tarda, com estàs? Molt bona tarda, Albert. Volíem parlar de la teva empresa, d'aquest fons que es diu Orebon, que últimament està sonant bastant. Esteu fent una remor, sobretot a xarxes, en l'àmbit empresarial. Primer de tot, explica'ns qui sou Orebon. Bueno, Orebon som un fons d'inversió de Luxemburg. Estem basats a Luxemburg i estem registrats a Luxemburg. I bé, doncs, la veritat és que ja va fa un any i mig que estem en una ronda que vam començar, que ara mateix estem tancant, i bueno, doncs hem fet ressò, sobretot perquè hem reinventat el que és el tema de la financiació, no? És a dir, nosaltres som uns quants socis internacionals i a partir d'aquí ens vam donar compte que tot el que era el sistema d'abans del tema de la financiació es basava en que jo et coneixia la teva empresa, et donava uns diners i me'n anava. Ja. I a partir d'aquí, doncs, escolta, deixava només a les teves mans que tu fossis capaç d'aixecar, d'acord, doncs, la teva empresa i d'això. Allò dels families, friends and fools, Seria això mateix. És una mica el fast food de la financiació. Sí. Llavors, a partir d'aquí vam dir, això ho hem de canviar. És a dir, com tot, hem d'aprendre, no?, dels èxits. I Silicon Valley doncs és, sens dubte, un dels eixos principals dintre del finançament, no? I a partir d'aquí doncs, tenim unes startups que estan a vora de la universitat, tenim uns business angels que estan al voltant i que després els acompanyen doncs, a nivell internacional a buscar, no? Doncs vam dir, per què no fem alguna cosa semblant, però a nivell internacional? Molt bé. Per què no agafem i creem, d'acord, 3 estructures? Una primera estructura que són acceleradores, que aquestes les posarem. De moment en tenim 11 estructures d'acord a tot el món. Després tindrem l'eix central, que serà el fons d'inversió, i després doncs, tindrem uns business center, que estaran també als països on ha estat l'acceleradora, de tal manera que en el moment que nosaltres agafem una startup, li fem l'estudi per veure en què li podem ajudar, totes les altres startups que tenim, si hi ha coses que podem enfortir aquesta empresa d'inici, ja fem que guanyi en el primer moment, ens ficarem al Consell d'Administració, un cop que hàgim invertit, i per tant l'acompanyarem a tot arreu. I no només això, sinó que he parlat dels business centers. Els business centers el que fan és aconseguir negoci internacional. Per tant, des del primer moment ja sabem que aquesta empresa es pot reenfortir i que, a més, pot aconseguir negocis internacionals. Molt bé, per tant, els acompanyeu en tot el procés. En tot el procés. I després el fons inverteix diners depenent de l'estructura que tingui, si és un early bird, d'acord, o si és una sèrie A o el que sigui. Invertiu perquè creieu en el projecte aquí, doncs hi va també la subjectivitat finalment o només la mètrica o l'olor, no? Perquè hi ha gent que... Sí, no. Hi ha una mica de tot, no? Però sobretot, d'acord, el que hi ha molt és coneixement. A l'aspecte de que ens hem nutrit de primers espases, tant la figura del nostre CFO, que és d'Indigo Capital, el qual ara està treballant amb nosaltres, el comitè i els mentors que tenim, que són de Nasdaq, que són de Philips, que són de Sanofi, són persones amb molt coneixement que tenen les seves empreses, que estan treballant, però que a més ens assessoren en determinats punts crítics, no? Perquè al final, qui té el coneixement sobre un sector? Aquells que estan a la punta, aquells que estan treballant en aquestes tarees. Nosaltres en tractem diverses, no? Per tant, que siguin especialment nutrits en aquest coneixement. I per tant, hem fet això. Hem basat molt el coneixement a l'aspecte de l'acceleradora, sempre ens dirà quin és aquell avantatge competitiva, d'acord, que tindrà enfront d'altres empreses en el moment de l'estudi. Podrem detectar a través dels business centers que això no existeix en altres països i que per tant és un coneixement que sobresurt. I a partir d'aquí els nostres mentors acabaran de veure que realment això pot interessar no només a les empreses d'aquí, sinó a les grans empreses on ells estan. Per tant, teniu el millor filtre que pot haver, que és la gent que té el millor coneixement. Absolutament. O sigui, nosaltres, quan el Bru em va parlar pel primer cop d'acord d'aquest congrés, li vaig dir, escolta, nosaltres hem d'estar-hi. I hem d'estar-hi perquè la financiació d'avui dia, sense coneixement, no té res a fer. Les mètriques, en fulles d'Excel, això s'ha acabat. És a dir, no pot sortir endavant això. Per què? Perquè, escolta, les mètriques s'aconsegueixen, es pincelen, es posa màrqueting i al final ho aconsegueixes. Però, escolta, és a dir, tu tens que acompanyar
perquè si no, les empreses molts cops, i és normal, mira, si tu i jo ens veiem aquí a Barcelona i muntem un negoci, el nostre escop què serà? Barcelona, com a molt Catalunya. I si anem una mica més enllà, escolta, ja si la patem ho farem a nivell nacional, a nivell d'Espanya, molt bé, però i a nivell internacional? Sempre ho deixem de marge, no? Clar, és a dir, una empresa aquí val 1, si està en un altre país ja són 2, si està en un altre país un 3, un 4, un 5, un 6, un 7. Llavors nosaltres amb aquestes 11 localitzacions aconseguim que siguin 6, 7 o 8, amb la qual aconseguim unes rentabilitats molt grans. Al mateix temps, una figura molt clara, i és que el risc que normalment es té en qualsevol tipus d'inversió, aquí queda minimitzat, perquè tota l'estructura del fons acompanya amb aquesta startup de principi fins al final, minimitzant així els possibles riscos que puguin haver-hi. Abans de parlar d'aquest congrés que vosaltres també acompanyeu, d'alguna forma o altra, els darrers anys, en dècades potser, s'ha visualitzat un fons d'inversió com una cosa gairebé dolenta, no? I sempre vinculat a la premsa, als mitjans, a segons quins polítics, a l'especulació. Finalment és una empresa que ha de guanyar diners, però tu estàs parlant de generació de talent, de generació de coneixement, de la gestió tot plegat, per tant, de tot de conceptes positius. Creus que se n'ha fet un gra massa? Vull dir que no s'ha venut prou des del món empresarial, des del món dels fons d'inversió, els avantatges que té aquest tipus d'empresa? Mira, et diré una cosa, Albert, de fons d'inversió hi havia moltíssims, i de que es parlaven eren de 2, de 3 o de 5. O sigui que, per tant, d'acord, mira, hi ha una cosa dita, no?, de sempre. Quan les coses van bé, ningú parla. Quan les coses van malament, hi parlen. Per tant, els fons d'inversió sempre han existit, i a més, tots sentim d'aquestes notícies, però el primer que fa una persona, tu, jo, qualsevol persona, quan té uns diners que vinguin d'herència o que vinguin d'això, és anar al banc i dir, senyor banquer, on puc ficar els diners? Doncs mira, inverteixi en aquest fons o inverteixi en un altre. Per tant, sempre han existit i han donat rentabilitat a tots nosaltres. Per tant, dolents no són. Ara, que hi ha algunes entitats o algunes empreses que s'han mal gestionat, que en un moment donat jo crec que ja naixien amb l'interès, d'acord, de fer alguna cosa dolenta, sí que és veritat. Vull dir, com a tot, amb un arbre, que sigui un pomer, sempre hi haurà una poma que estarà malament. Vull dir, però escolta, la gran majoria, gràcies a Déu, d'acord, funcionen perquè gràcies a Déu l'economia no ha fet un crac mundial que pugui ser culpa, d'acord, dels fons d'inversió. Salvo casos molt generals dels Estats Units, que sens dubte no ens va fer mal, però que jo crec que en certa manera políticament es va acompanyar i va ser necessari, d'acord, que passés. Però en tot cas sí que cal una mica de màrqueting per treure aquesta imatge de que, escolti, els fons d'inversió han existit sempre, són positius perquè el moviment econòmic flueixi i són necessaris finalment pels estats, els països i les nacions. Sens dubte, és a dir, mira, els bancs necessiten dels fons d'inversió i els fons d'inversió els necessiten els bancs perquè els clients els hi demanen. O sigui que, per tant, d'acord, són necessaris. Ara, el que sí que s'ha de fer, o sí que ha passat, i m'atreviria a dir que potser amb la pandèmia que hem viscut, o que estem visquent. Sí que els fons d'inversió, molts, ens hem acostat més. Vull dir, perquè en certa manera no és que diguis volem ajudar o volem d'això, sinó que en certa manera ens hem acostat una miqueta amb el màrqueting als particulars i a les empreses petites, mitjanes i institucions, per dir, podem ser amics, podeu invertir amb nosaltres. Si preferiu estar al banc, nosaltres som socis del crèdit andorran, per tant, vés al crèdit andorrà, si vols, d'acord, i fes-ho a través del banc, i si vols fer-ho a través nostre, doncs ho fas. O sigui, al final, d'acord, del que es tracta és no trencar en absolut l'amistat, l'estima que ens tenim entre bancs i fons, però sí fer una mica més obert el fet que hi ha fons d'inversió amb el qual, quan parlo de fons d'inversió, parlo de family office, que són estupendos, parlo d'empreses d'inversió o persones que assessoren a nivell comptable o a nivell de consultoria. És a dir, tot és positiu, tots busquen el mateix fons, que és donar rentabilitat als nostres inversors, únicament i exclusivament. I si ho pots fer bé i minimitzar el risc i donar-los un somriure cada cop que inverteixen, doncs molt millor. Anar ben acompanyat, com tot en aquesta vida. Com tot en aquesta vida, Albert. Vosaltres acompanyeu també a projectes com aquest congrés, precisament, que no és un negoci, però que sí que és un projecte que dona bastanta visibilitat i que volem que sigui també una cita anual en l'àmbit de la gestió del talent i el coneixement. Per què? Per què vau donar aquest pas també a l'hora de donar suport a aquest congrés? Com et deia abans, al Bruli vaig dir, tenim castellà, vull dir, perquè el coneixement és una part important
de la nostra empresa. I si alguna cosa nosaltres hem d'invertir és en la gestió del talent, perquè del talent surten els empresaris i, per tant, aquests empresaris que destaquen són els que a mi m'interessen per donar-los la financiació i que a partir d'aquí guanyin diners els meus inversors. Per tant, lògicament, nosaltres hi teníem que estar, és a dir, volem estar i acompanyarem en tot moment, d'acord, a congressos, d'acord, doncs, de gestió del coneixement, del talent, que el que busquin és generar, i més a Catalunya, que molts anys, d'acord, no s'ha tractat bé el talent, el coneixement, ha passat ara fa un temps, d'acord, doncs, amb dues senyores que tenen molt a veure amb les universitats, doncs parlaven una mica de com és possible que les feines de final de carrera molts cops acabin a l'armari. Clar, una estanteria. Sí, i ara em sembla que la consellera d'Universitats em sembla que també és del parer, que això té que canviar, d'acord, i que li tenim que donar una volta, no? Vull dir, perquè hi ha tant de coneixement, hi ha tant de talent edificat, que molts cops queden allí abandonats. Que no es concreta en cap projecte que pugui ser útil pel país, parlem, no? Tant jo com col·legues meus estaríem encantats de poder veure aquests projectes, de donar ajut i de fer que empreses catalanes doncs tinguessin ressò. Al final, mira, ara fa no gaire, tots ens en recordarem, que escoltàvem per allà que s'estava mirant de fer energia a través de les ones, d'acord, del mar. Ara fa uns 4 o 5 anys jo vaig tindre un projecte que venia de la Universitat Catalana d'un nano, d'acord, que deia que tenia això com a projecte de final de carrera. Aquest nano és el que ha fet això de les ones? No. Això segurament va acabar emmagatzemat, d'acord, en un armari, i aquesta idea podia haver estat catalana. Per tant, vull dir, crec que en certa manera entre tots hem d'aconseguir que aquest talent, que aquest coneixement sigui ordenat, que hi hagi alguna manera que toqui la campana dient, ei, aquí estem, i que a partir d'aquí el sector del finançament tingui accés com a eina d'ells per poder sortir. Aquí hi ha potser aquest decalatge entre aquest nano, que deies, que té una idea i que no sap com gestionar aquella idea perquè hi hagi un rendiment, i potser també certa por per dir, a veure qui em pren la idea, perquè té infraestructura per fer-la i a mi em desbanca completament, no? En quin àmbit em moc d'alguns fulls, també allò que dèiem, també per anar acompanyat. Aquí potser que hi ha aquesta mancança d'acompanyament. Sí. Albert, mira, això també s'ha fet un mal ús. És a dir, hi ha fons d'inversió o hi ha entitats d'acord que anaven a comprar el 51%, el 55% o el 60%, el que sigui. Nosaltres màxim comprem un 40%. Vull dir, la idea és teva. I per tant, farem que tu siguis. Jo em veig capaç que amb aquest 40%, d'acord, ja seré capaç d'aixecar la teva empresa, d'arribar amb una rentabilitat suficient per tindre contents els meus inversors i que tu tinguis el control. O sigui, a partir d'aquí, lògicament, quan nosaltres sortim, perquè en tota inversió, al cap del temps sortim, la primera persona a la que preguntarem si vols recomprar les accions serà tu. I et direm, escolta, el teu 40% ara val tant, tu has guanyat tant durant aquest temps, si tu vols, d'acord, compra'ns-ho, el valor que té ara, i tu t'ho quedes. Si no, doncs conjuntament buscarem la solució, d'acord, per sortir. Això mateix, per anar creixent o per sortir a través de tercers. Aquest congrés, com dèiem, té lloc els dies 26 i 27 a Sant Cugat del Vallès, vosaltres hi formareu part també. Doneu la vostra opinió, el teu punt de vista, respecte a allò que dèiem a l'inici de l'entrevista, de com passar d'aquells excels i mètriques habituals com aquest coneixement o aquesta economia del coneixement la posem negre sobre blanc, perquè realment allò els inversors hi creguin, els fons d'inversió hi creguin i en general la societat hi cregui que allò pot donar un rendiment. Clar, aquest pas com ho fem? No sé si tens la vareta màgica i si es basa en el coneixement d'aquests filtres que parlàvem, aquestes grans persones que són capaces d'olorar allò que val la pena i no, o hi ha altres mecanismes també? Home, aviam, mira, jo et diré, potser n'hi ha unes 15 empreses o 17 o 20 que cada setmana o cada 2 setmanes m'estan arribant. I de totes aquestes hi ha unes que per la costum també ja veus que no et sona, i hi ha algunes que dius, ei, això necessito una segona opinió. Clar. I això, d'acord, és una cosa que passa. Per tant, l'experiència t'ho dona, això també. Però jo tinc un comitè de 12 persones i sempre el que faig és, encara que jo no ho vegi, ho passo. Tenim avui dia un xat
de WhatsApp, que estem tots ficats allà i passem d'acord. Mireu-vos això. Mireu-vos això. Molt bé. I ja està. És a dir, sí que els hi demano, lògicament, i sé que això que ja és un petit esforç, que també és un filtre per mi, és que som de Luxemburg i, per tant, que, sisplau, ens ho donin en anglès o en francès. Si ja veig que hi ha reticències, home, potser que aquesta empresa... No comencem bé. Gràcies, Francesc Romanyà. Ens veiem en aquest Congrés 26 i 27 a Sant Cugat i esperem escoltar-te amb atenció. Gràcies, Albert.